La plena recuperació de la nostra llengua és un objectiu legítim, tan legítim que no hauria de fer falta recordar-ho. És un objectiu per al qual necessitam exigir a les institucions que compleixin amb el seu mandat i facin tot el possible per recuperar la nostra llengua. També és necessari fer una crida a tota la societat perquè participi d'aquest procés de recuperació. És necessari que tota aquella gent que coneix la llengua catalana la usi i en faci un convit a tota aquella gent que encara no la coneix perquè l'aprenguin i perquè s'incorporin a una societat cohesionada amb una llengua, la llengua catalana, com a llengua d'interrelació. Això és vida, comencem! Això és vida número 19. Avui parlarem, evidentment, de llengua catalana, perquè tenim nosaltres aquí com a convidat especial a l'entrevista en Joan Melià. També parlarem a la segona part, analitzarem l'actualitat. En aquest cas ho farem acompanyats d'en Margalida Rosselló i d'en Guillem Ramis. Saludam ja el nostre convidat, en Joan Melià i Garí. Bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per ser aquí. A vosaltres. Me fa molta il·lusió tenir-te perquè són uns moments en què rebem molt de missatges més aviat negatius de com està de l'estat de salut de la nostra llengua i m'agradaria conversar un poc amb tu per posar un poc les fites el més clares possible. Molt bé, ho intentarem. Joan, en primer lloc, bé, clar, tu ets filòleg, professor de SUIP jubilat, feliçment jubilat, diria. He passat a millor vida. I m'agradaria parlar, en primer lloc, de sociolingüística i després deixarem un petit espai, si vols, per somriure en la gramàtica i per literatura, si fa falta. Perfecte. En primer lloc, de tant en tant ara veiem que surten dades sobre l'ús de la llengua, tant a nivell de Catalunya com d'Illes Balears, on se reflecteix que la gent jove usa menys la llengua catalana. Això com s'ha de llegir? S'ha de llegir amb preocupació, perquè no en sorpresa, perquè, de fet, tots els factors que actuen perquè l'inèrcia vagi en aquest sentit. Per una banda, hi ha un canvi de població, que tots ja sabem, on la proporció de població, diríem, d'arrels autòctones s'ha anat reduint en relació... No és que s'hagi reduït quantitativament, però des d'un punt de vista relatiu sí que s'ha reduït. I si tenim en compte que les llengües, els usos lingüístics, se construeixen a partir de la relació que s'estableixen entre les persones, en aquest cas, l'aportació de molt de parlants que tenen com a primera llengua una altra llengua que no és el català estira cap a l'ús d'una altra llengua que se considera neutra, que seria el castellà, que seria la llengua de ningú dins l'imaginari col·lectiu, tot i que, evidentment, és llengua de qualcú, no? I després de tant d'anys d'una situació de persecució lingüística més o menys evident, més o menys violenta o més, diríem, amb mà esquerra, els hàbits que tenim els catalanoparlants no afavoreixen, no ajuden a contrarrestar aquests efectes negatius. És a dir, en aquests moments, l'inèrcia no va a favor de la llengua catalana, així com fa 50 anys l'inèrcia anava a favor de la llengua catalana en l'ús espontani, l'ús col·loquial, en aquests moments va en contra per aquests factors que he dit. I per altra banda,
Això passa per tot. La major intercomunicació entre parlants que pertanyen a comunitats lingüístiques diferents, que cada vegada és més alta aquesta relació amb persones que no parlen la teva llengua, fa que a l'hora de triar la llengua s'estableixin uns models més o menys dirigits, però que van a favor de la llengua majoritària. I això passarà, perquè, de fet, si un grup de persones parla la mateixa llengua és perquè és un grup de persones que històricament estan molt relacionats entre ells i no tan relacionats amb els qui parlen llengües diferents. Ara, clar, la relació s'estableix entre gent que parla moltes llengües diferents i la tendència és unificar. Això passa tant externament, és a dir, entre llengües com entre dialectes. Les diferències que hi havia abans entre les maneres de parlar dels pobles de Mallorca eren molt marcades i era fàcil distingir, encara avui, segons quines franges d'edat, d'on era aquella persona, perquè s'havia construït una manera de parlar que corresponia a aquella gent, perquè era una gent que se comunicava molt entre ells i poc entre els altres. Per tant, teníem. Per vèncer això, tant en un sentit com en l'altre, fa falta molta consciència per part dels parlants, que siguin conscients que la seva actitud diària, el seu comportament, el seu ús lingüístic condiciona el futur, condiciona el present, però també condiciona el futur, i també una consciència per part de les institucions, que rentar-se en mans d'aquesta situació no és no fer política, sinó que és precisament fer política i fer política a favor diríem, del gros, en aquest cas de la llengua que s'imposa. Per tant, faria falta això, crear consciència lingüística, que pot ser que n'hi hagi més que mai en aquests moments en sectors, perquè abans era l'inèrcia que feia que s'usés el català, pot ser que proporcionalment ara hi hagi més consciència que mai, però no és suficient perquè n'hi ha molt poc. Joan, si posam el focus a les Illes Balears, vull oferir a la nostra audiència una radiografia que més o manco diria que evidentment hi ha zones molt diferents en quant a ús i en quant a coneixement. El global podria ser aproximadament que una mica més del 50% és capaç d'escriure correctament la nostra llengua, una mica més del 75% és capaç de llegir-lo i d'usar-lo amb normalitat, per dir-ho de qualque manera, i al voltant del 90% és capaç d'entendre-lo. Aquestes són les xifres que avui en dia encara se manegen? Sí, aquestes xifres s'han, sobretot de capacitats orals, s'han mantingut des dels anys 70, des dels primers estudis sociolingüístics fins ara. La qual cosa té una lectura positiva, no? Sí, és a dir, que capacitat de parlar sempre s'ha mogut al voltant del 70% i no ha canviat gaire. Capacitat d'entendre al voltant del 90%. Però, clar, en nombres aquí, el fet de saber parlar no vol dir parlar-lo espontàniament. D'aquest 70% que el sap parlar, hi ha moltíssima gent que no la té com a primera llengua, sinó que la té com a segona llengua, l'ha apresa. I, per tant, si no és en unes condicions que empenyin a l'ús del català, aquesta gent tendeix a parlar el castellà majoritàriament. I més si tenim en compte que el comportament del català no parlant, sempre que hi ha qualque renou a la comunicació, renou en el sentit comunicatiu, basta que te diguin o te facin una pregunta o te contestin en castellà, canviar de llengua. Per tant, no serien tant de parlants de català si no hi hagués hagut aquesta allau d'immigració que hi ha hagut. És a dir, ha augmentat, mai hi havia hagut tanta gent a les Illes Balears que fos capaç de parlar en català. Però tampoc mai hi havia hagut una proporció tan poc d'ús de català. I no era per consciència lingüística, m'agrada repetir això, sinó que era
perquè l'inèrcia dua cap en aquests usos. Avui en dia fa falta molta consciència lingüística, i no únicament a la comunitat catalanoparlant, sinó arreu del món. Arreu del món, les llengües, diríem, mitjanes i petites aniran reduint el seu ús si no hi ha una reacció per part de la comunitat mateixa que intenti contrarrestar, replicar en els moviments, a les onades que hi ha en aquest sentit. Per altra banda, he parlat de la qüestió oral, de la qüestió escrita és diferent. La qüestió escrita, als anys 70, evidentment, la proporció era molt baixa. Que el sabien escriure no arribaven al 20%, i que el sabia llegir, no eren conscients que el sabien llegir perquè no havien estat exposats, però com que diríem, l'escriptura del castellà i el català no són tan diferents, qui sabia llegir en castellà, més o manco sabia llegir en català. Però avui en dia, sobretot entre la població jove, la capacitat d'escriure reconeguda per ells s'eleva al 90%, la capacitat d'escriure'l. Això què vol dir? Vol dir que la societat illenca, i crec que se pot fer en general a tota l'àrea lingüística catalana, és capaç d'assimilar la gent que ve de fora en la capacitat d'ús, però no en s'ús. És a dir, en la capacitat de conèixer la llengua, saber-la entendre i parlar d'aquella manera, vull dir, més o menys perfecció o imperfecció, però els comportaments, els usos, les inèrcies que hi ha d'usos socials fa que aquest increment de parlants no es tradueixi en un increment d'ús. Un apunt encara més sobre la radiografia i després entram en totes aquestes qüestions de possibles accions a fer, però si me permets, i també, com sempre, és una generalització, per tant, inexacta, però tindríem com a dues grans zones, no? La que podria venir marcada per Palma i tota la conurbació urbana, que inclou ja Calvià, Marratxí i bona part de Llucmajor, i Eivissa, no? Com a zones on l'ús de la llengua és més baix, i en canvi el que podria ser Menorca, Formentera, tota la part forana de Mallorca, o bona part de la part forana, com a llocs on hi ha més interrelacions en català, no? Sí, sempre hi ha hagut aquesta diferència. Palma i la badia de Palma, podríem dir, sempre ha estat molt semblant a Eivissa, i la part forana de Mallorca molt semblant a Menorca. L'única cosa és que Palma té, d'alguna manera, un contrapès que és la part forana pròxim, i Eivissa no té aquest contrapès. I Menorca no té el contrapès en sentit contrari de Palma que té, per exemple, la part forana. Però la part constitutiva de la població i en relació a les qüestions lingüístiques més o manco és comparable en un cas i un altre. I també això, ara no tinc dades recents, però estudis de fa 15 anys mostraven com a Menorca la societat tenia capacitat per atreure no catalanoparlants a considerar que el català era la seva llengua. És a dir, hi havia més persones que consideraven el català com la seva llengua pròpia que no que l'havien tinguda com a llengua primera. En canvi, a Eivissa passava al revés. I això també se reproduïa a Mallorca, entre Palma i la zona de Palma i la part forana. És a dir, que el context és molt important, perquè les persones són les mateixes, tant si viuen a Palma com si viuen a part forana. El seu comportament varia segons estiguin en un entorn amb una presència més elevada o més baixa de català. Justament m'havia apuntat aquí la paraula context. Vull recordar, però, a la nostra audiència que en Joan Melià parla com a sociolingüista, com a coneixedor de totes aquestes dades, però també ha passat per la gestió pública com a director general de política lingüística, la qual cosa fa
que també parlis amb més coneixement de quines són les possibilitats reals que tenim i que disposam com a societat per poder fer possible aquesta recuperació. No? Joan, la normalitat lingüística a la qual aspiram vendria a ser que a Mallorca se parlen 100 llengües o més, aleshores que tothom pugui parlar la llengua que vulgui en els seus àmbits, però que la llengua, la interlingua, la llengua d'interrelació sigui la llengua catalana i que, per tant, tothom la conegui i que, evidentment, la segona generació de nous arribats no només la coneguin, sinó que també tinguin capacitat de parlar-la, no? Més o manco apuntant per aquí, això seria... Sí, vull dir, aspirar a una societat que esdevengui monolingüe en tots els aspectes és impossible, i és impossible gairebé qualsevol part del món en aquests moments, no? Per tant, allò que s'hauria de considerar com a normalitat és que en català puguis funcionar per tot, és a dir, puguis relacionar-te amb l'administració, puguis usar-la i saber que ets entès, com a mínim, que t'entenen, que els serveis públics te respondran sempre en català, és a dir, assegurar, garantir jurídicament la possibilitat d'usar el català per qui vulguin usar el català a tot arreu. I això fa que, com a mínim, el coneixement de català hagi de ser universal, s'hagi d'estendre a tota la població de les Illes Balears. Que això no està molt lluny, vull dir, això realment se fan passes en aquest sentit i de fet el canvi de població que hi ha hagut i que no s'amalguin les proporcions de persones que són capaços d'entendre'l i que són capaços de parlar, vol dir que s'hi ha incorporat moltíssima gent. Per tant, això ha de ser possible. Evidentment, hem de continuar creant vies perquè la integració sigui possible, la integració en el coneixement de la llengua sigui possible, però, d'altra banda, és molt necessari canviar actituds. En aquests moments, si el català no parlant, la gent que sap parlar català, o fins i tot reduint-ho més, aquelles persones que tenen el català com a primera llengua, l'usassen sempre que és possible usar-lo, l'entorn, la percepció que tindríem de l'entorn canviaria molt, perquè se pot utilitzar molt més d'allò que moltes vegades mos pensam. I també és important com a consumidors. Com a consumidors, la consciència de consumir aquells productes que són propers, en producció, evidentment, però que també tenen respecte per la comunitat de què fan part. Per exemple, en l'utilització de la llengua catalana, a l'etiquetatge, en l'elaboració d'informes, etc. Triar també en aquest sentit és, de qualque manera, ser activista lingüístic. Per ser activista lingüístic no em porta passejar amb banderes, sinó que cadascú des del seu comportament diari, quotidià, se pot convertir en un activista. A l'hora de triar això, productes, a l'hora de triar mitjans de comunicació, etc. Pensar que no és únicament el producte, sinó allò que hi ha darrere el producte. I que actituds coherents per part de la població en aquest sentit farien canviar molt l'entorn. Però per això és necessari, a part d'aquesta actitud de la població, dels ciutadans normals, és necessari que les institucions empenyin en aquest sentit, facin veure això, per una banda, i per altra banda ho facilitin, cosa que no passa. Has parlat de consciència, has parlat d'exercir els drets com a consumidors. Què més fa falta per crear aquest context que convidi la població en general a usar, a llançar-se a parlar en català? Jo a nivell personal, sé de gent que no usa mai el català, mai, i que, en canvi, quan jo li dic dues frases, la tercera ja la conversa passa en català i, a més, bastant de molta qualitat, vaja.
Sí, en aquest sentit, si tu tens una... Perquè, evidentment, mantenir una persona que ara dirà, a partir d'ara me posaré a parlar en català encara que me contestin en castellà, si veig que m'entenen, que això passa moltíssimes vegades. Si has de començar a fer-ho, costa, perquè les inèrcies funcionen, te condicionen, però te costa durant un temps. Quan t'acostumes un poc a això. Qualcú ha apuntat de 20 dies, durant 20 dies coherent amb l'esforç. La creació d'hàbit. Exacte. Després, no sé si són 20 dies, si són 30, si són 50, o si són 10, segons la persona també deu dependre la seguretat que té una persona amb ell mateix. Però l'experiència i la meva pròpia experiència de quan també tenia aquests comportaments, perquè m'ho havien ensenyat que això era educació i que aquesta vida d'això, era que inicialment t'acosta i llavors arriba un moment que no t'acosta. Hi ha estratègies per mantenir això, hi ha el fet de parlar primer. Per exemple, vas a un lloc desconegut, l'atenció no és pública, això, abans que te diguin què desear, tu digues bon dia, digues qualque cosa. Si l'altra persona és català no parlant, ja te contestarà en català i ja ho tindreu. I si no ho és, serà ell que haurà de rompre. Si sap parlar en català, segurament hi parlarà. I si no en sap parlar i te contesta, vol dir que t'entén, per tant, tu pots continuar. De fet, és allò de la pole position a les carreres, col·loca't primer a dur que els altres t'han de passar davant, a les feines dels altres. En canvi, si deixes que un te partesqui primer, tu que has de passar davant. Joan, un apunt telegràfic sobre què haurien de fer les institucions per crear aquest context on el català pugui créixer. Bé, una de les coses que s'hauria de fer és no fer tanta discussió sobre la qüestió lingüística, sobre si ha de ser un requisit o ha de ser un mèrit. Allò que hauria de fer és triar, des del punt de vista dels funcionaris, triar els millors funcionaris que pugui tenir. I els millors funcionaris que pugui tenir són aquells que són capaços d'utilitzar sense problemes les dues llengües. Tenint això, ja tens, perquè es ve que en pot triar altres i després formen-los, però avui en dia ja els poden triar en aquest sentit. I, per tant, és malbaratar dos bés si no els tries en la formació adequada des del punt de vista lingüístic, tenint en compte la quantitat de gent que hi ha formada això. Per això, d'aquesta manera, millores el servei i, per altra banda, dones prestigi en el coneixement de la llengua, perquè hi ha molt de lots, molt d'infants que aprenen català, però que se deuen demanar perquè l'aprenen. Si resulta que els catalanoparlants s'hi adrecen en castellà, si resulta que per accedir a molt de lloc de feina no el demanen. En canvi, si vesen que té una aplicació, una utilitat, probablement valorarien i estarien contents d'aprendre una llengua que els serveix per qualque cosa, que els dona certes posicions de prioritat a l'hora d'aconseguir feina i, a més, també des del punt de vista social, moltes persones que han après català i que no són catalanoparlants ho diuen quan tu ets capaç d'expressar-te en català o deixes que t'expressin en català en tu, descobreixes moltes coses de Mallorca, del mallorquín, que te fa molt més fàcil la vida, molt més agradable la vida. Per una banda, m'ha demanat de les institucions això, aquesta necessitat de ser coherent i no anar fent avant i enrere per qüestions estrictament partidistes en relació de la llengua. I després, ajudar a crear entorns en què surt del català, encara que en determinats casos sigui un poc amb actuació artificiosa, no? Fomentar entorns en què se pugui practicar sense problemes la llengua catalana per part d'aquelles persones que tenen encara alguna dificultat o estan empagueïts o alguna cosa així, i també aquells entorns on se pugui fer una vida normal en català. Probablement això
se multiplicaria després, se multiplicaria espontàniament, igual que allò que he dit del consum a l'hora de triar productes que no contradiguin, que no restin a la situació de la llengua catalana, sinó suma, això multiplicaria la presència. I avui en dia se pot fer un consum, ja hi ha bastant d'oferta de mitjans de comunicació, d'etiquetatge en català, de moltes coses que pots consumir en català. Hi ha molt que no, però sí que pots triar bastant i això ajudaria probablement a l'extensió de l'ús. Clar, i després hi ha una cosa que m'encén i que no hauria de passar, i està passant a Catalunya, i està passant a les Illes Balears, i és que hi ha més gent que vol accedir a cursos que oferta de cursos. Això és espantós. És espantós, això sí, això no hauria de passar, no hauria de passar. De fet, el català és una de les llengües en què la proporció entre persones que el tenen com a primera llengua i persones que l'aprenen és més elevada. És a dir, que hi ha més, que la proporció de gent que l'aprèn en relació a la gent que la té com a primera llengua és de les més elevades del món. Per tant, des que es tenen més incorporacions. Més incorporacions. Joan, mitjans de comunicació, quin paper hem de jugar? Essencial. És una funció primera, i avui en dia que hi ha tanta d'oferta variada dels mitjans de comunicació, és necessari que hi hagi una oferta àmplia de programació en català. No basta que hi hagi una cosa en català, perquè la gent s'ha dit allò que havia de triar per la llengua, però no només tria per la llengua, tria per altres coses. Per tant, hi ha d'haver moltes coses diferents que se puguin fer en la llengua. No vull dir, quan he dit allò de consumir, que la llengua hagi de ser l'únic criteri a tenir en compte a l'hora de consumir una cosa, sinó que l'hem d'incorporar com un criteri més, el criteri de qualitat, el criteri de preu, etc., i el criteri de respecte a la nostra cultura, en el nostre món. Per tancar aquesta part sociolingüística, un fenomen positiu que no tinc una suficient explicació, i és el vigor que té la cultura feta en català entre la gent jove. Per descomptat, tota la quantitat d'oferta musical que apareix a nivell de tot el territori, del País Valencià, de Catalunya, de les Illes Balears, de gent jove, de dones que fan projectes musicals en català, també en literatura, també en poesia, també, bé, diguem, en totes les branques de la cultura hi ha un vigor que sorprèn, fins i tot en els més optimistes, no? Sí, realment, sobretot, ja l'has destacat, a l'àmbit musical han sorgit una quantitat de cantants i grups d'una qualitat envejable, que sorprèn avui en dia. Realment des del rock en català, que hi va haver als anys 90, d'aquell boom del rock en català, o que hi havia hagut abans de la nova cançó, als anys 80, ara són tres moments importantíssims. I ara, crec que més que mai, hi ha més quantitat de gent i de qualitat, i té un públic, perquè si no, no hi serien. Per tant, té un públic, i també per xarxes socials hi ha molt d'influencers, que li diuen, que utilitzen el català. Les trobades que s'han fet d'influencers en català, que fa 2 anys que se fa a Mallorca, de distint punt del territori de parla catalana, també mostra aquest vigor. És a dir, el català, a través d'aquesta gent, a través d'aquests cantants, jo crec que també s'ha incorporat en el llenguatge actual, en el llenguatge de jove, en el llenguatge modern, cosa que Ventura abans aspirava massa
expandir un llenguatge cultural, literari, elevat, i les llengües han de tenir de tot. Han de tenir l'ús social, espontani, col·loquial, amb més o menys defectes, i, evidentment, l'ús culte i literari. El tenim. Bé, no te demanaré si és possible somriure en la gramàtica, perquè ho has demostrat en el teu llibre. Com va el llibre? El llibre, bé, ara que ja s'ha frenat un poc, perquè m'imagino que tots els qui ja el tenen, però va tenir molt d'èxit, va ser... L'has mogut moltíssim, a moltes presentacions. Sí, m'han demanat a molt de pobles que fessin presentacions. Hi haurà una segona part? No, jo crec que no. Una seqüela? No, ja és allà, i a partir d'allà... Qualcú una vegada me va dir és que és un manual per fer acudits, diu, perquè, clar, expliques per què és que funciona d'aquella manera els acudits lingüístics, i diu, i te pot donar idees de fer-ne de paral·lel, de semblants, però no, vull dir, clar, fer feliç la gent o fer-los riure sempre és una bona compensació. T'ho agraïm moltíssim. Joan, ara tens més temps i te dediques a llegir. Que mos recomanes ja com per acabar, per tancar l'entrevista? Ui! Fos una o dues recomanacions de literatura. Són molt... no són gaire bo per fer aquestes recomanacions, perquè de vegades llegesc un llibre i mitjan lectura he de mirar la portada a veure quin llibre és que llegesc, perquè moltes vegades me n'oblid. No, ara llegesc, torno a rellegir els contes d'en Pere Calders, que amb una publicació que els ha reunit tots, i devia fer... Invasió subtil... Tot aquest, devia fer més de 30 anys que els havia llegit. Els vaig començar a llegir en Pere Calders quan va sortir allò de les millors obres de la literatura catalana. I s'aguanten 30 anys després d'haver-lo llegit? S'aguanten molt, s'aguanten molt. Perquè això a vegades m'ha passat en qualque llibre, que l'he llegit després, l'he llegit i ho he deixat allà. I dos s'aguanten moltíssim. Una excel·lent recomanació. Ara és la lectura que faig en aquests moments. Joan, moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. I nosaltres continuem amb aquesta edició número 19 ja d'Això és vida. Ara encetarem el blog dedicat a analitzar l'actualitat. Avui ens acompanyen en Guillem Ramis i na Margalida Rosselló. I després de l'entrevista amb en Joan Milià, encetam aquest segon bloc d'Això és vida número 19, i aquest segon bloc mos hi acompanyen en Guillem Ramis. Molt bon dia, Guillem. Hola, bon dia. I també en Margalida Rosselló. Molt bon dia. Molt bon dia. I moltes gràcies a tots dos per ser aquí. Evidentment, crec que val la pena comentar, ni que sigui breument, l'entrevista amb en Joan Milià, i després vos demanaré les vostres corolles, a veure que mos proposeu per debatre. Encetam, i si voleu, amb això, amb un comentari breu sobre què vos ha parescut l'entrevista, o què t'ha cridat més l'atenció, Guillem, de l'entrevista. S'han dit moltes coses, ja. Sí. Bueno, el primer, que és una persona entranyable. M'ha agradat molt la seva manera de xerrar. I llavors, esclar, de lo que ha explicat, a mi m'han vengut les meves vivències de la infància i de la joventut, i de veure els primers immigrants que vengueren a Santa Maria, allà on la ràdio, l'escola, els diaris, tot era en castellà. El que se potenciava per part de l'administració era el castellà, per tant, el castellà no era res odiat, no hi havia, xerrant de final dels 60-70, i la gent que venia a Santa Maria, pel seu compte, s'esforçaven i en pocs mesos xerraven una espècie de castellorquí, vull dir, un castellà mallorquinitzat, i maldament la llengua de prestigi i de legal i tal. És el que els mestres mos xerraven a l'escola, en castellà. Vull dir, malament l'autoritat fos el castellà. Hi havia aquest interès, aquest ànim de voler ser com els altres. Els nins peninsulars
Volien xerrar mallorquí. Perquè el context, que era un dels termes que hem usat més en l'entrevista, t'hi duia també, no? Sí. T'hi convidava. I això ha canviat i ho veig així, sí. Margalida Rosselló, què t'ha cridat a tu l'atenció de tot el que hem comentat amb en Joan Melià? Bé, a mi m'ha cridat l'atenció dues coses. Una, podria dir que la part més sociolingüística, que és fet que precisament ara que hi ha un coneixement més profund de lo que és, sobretot per escriure en català, i fins i tot tenim aquesta part que ha millorat, però per altra banda és poc ús que se fa, sobretot a nivell oral, que és una realitat. I jo, a més, amb això sí que el meu primer, diríem, que faria seria plantejar que, com molt bé ell ha dit, que una de les propostes per millorar l'ús del català és tenir, diríem, funcionaris, per dir-ho de qualque manera, com a manera d'actuar per part de l'administració, que realment coneguessin les dues llengües i les utilitzessin. Jo que, molta part de la meva vida he fet feina en temes d'educació, per tant he estat professora, he estat a instituts, a escoles, penso que és un tema fonamental. Jo crec que una tasca de poder tenir professorat que dominin d'una manera clara les dues llengües, que són tots i totes, però de vegades no hi ha un ús normalitzat, crec que és un tema fonamental, perquè no crec que l'escola sigui l'únic lloc on s'educa, però sí que és una part important. I tant. I especialment fer-ho des d'una perspectiva de que no estàs obligant, sinó que estàs precisament millorar la seva competència lingüística, tant en castellà com en català, especialment en català. Per tant, jo ressaltaria això, i després... I després, perquè has dit dues, eh? Dues, he dit la primera i la segona és que han de ser activistes lingüístics. Ah, sí? I amb això, el tema de l'activisme, que sempre dius, sempre hem de reivindicar, jo crec que és una tasca que tenim molta gent que l'han parlant, no?, de mantenir la nostra llengua, reivindicar-la, però en la nostra vida quotidiana. Sí, perquè ell a vegades mos deia això, a vegades és tan senzill com usar habitualment, és a dir, ha dit no fa falta treure banderes i tal, se'n compte. Bé, anem ja en les corolles. Mos presenta la corolla que vols que debatem aquí, en Guillem Ramis. Sí, bueno, doncs la meva corolla d'avui seria fer referència a la democràcia entesa com l'estat en el servei de la població, del benestar de la comunitat, de l'interès general. I com això se perverteix i veiem lleis, normes i reglaments que en el final, per part de la justícia i de la burocràcia de l'estat, se converteix en realment una eina perquè la població estiguem en el servei dels beneficis de les grans empreses i grans multinacionals i l'Estat deixa de tenir la seva funció democràtica que hauria de tenir. I me referiria a un cas concret de Santa Maria i que té a veure amb el tren. Llavors en parlam. Margalida Rosselló, presenta-mos tu la corolla que vols que debatem. Bé, doncs jo el que duc avui, aquesta corolla, és precisament la perversió que hi ha de conceptes molt importants perquè tenen un gran significat per entendre precisament la transformació d'aquesta societat i del model econòmic i social i ecològic, que són, bàsicament diré dos conceptes, que m'estic com a... trobo que és excessivament clar que amb aquests dos conceptes se perverteixen totalment. I un és l'ecotaxa. Jo vull dir que se parla d'ecotaxa i no és una ecotaxa. Una ecotaxa és senzillament una fiscalitat ecològica que el que va és que ha de ser finalista i que ha de tenir, en aquest cas, i aplicada a el que és el sistema econòmic que tenim aquí a les illes, ha de ser aplicada precisament allà on reverteix una activitat industrial turística que té una petjada enorme en els nostres recursos naturals i que el que ha de fer, precisament aquesta finalitat, és intentar d'alguna manera recuperar o restaurar
aquests recursos i després poden parlar, si el cas, per explicitar-ho més. I l'altre concepte, que crec que també hi ha una distorsió enorme, és el tema és el concepte de sostenibilitat. Jo he sentit aquesta setmana, Ventura, és que crec que no exageraré massa, 70, 80 vegades amollar sostenibilitat. Quan sostenibilitat, què vol dir sostenibilitat? Sostenibilitat precisament és un concepte molt important, des de la manera d'entendre, com dic, una transformació que és que el que nosaltres, per tant, una activitat econòmica i social que s'estigui fent en aquest moment, permeti que aquests recursos naturals, aquesta manera, diríem, que nosaltres hem trobat aquest benestar, el podem, diríem, les generacions que ens venen darrere ho poden heredar. Per tant, nosaltres el que estem fent, en aquest moment, aquest sistema matxaca els recursos naturals, no entén que hi ha limitacions i que n'hi ha d'haver, i s'atreveixen a parlar de sostenibilitat com una paraula a on hi cap qualsevol cosa. I jo crec que és un perill molt gran, sobretot els mitjans de comunicació, evidentment incitats també per la part política, i no només política, empresarial, que interessa dir grans paraules buides de contingut, estan pervertint moltíssim el que és la realitat d'aquests conceptes, i això és el que volia dir avui. I doncs, Guillem, començant per aquí, bé, ja fa molt d'anys que es poden après buidar de contingut paraules guapes i torna, diguem, a recuperar-les per fer les seves propostes i les seves apostes, per dir-ho de qualque manera. Na Margalida mos parla de dos conceptes concrets que són ecotaxa i sostenibilitat, que evidentment són dos termes avui en dia absolutament pervertits i gairebé prostituïts, podríem dir, no és així? Sí, és així. Se tergiversa el sentit de sostenibilitat i lo d'ecotaxa també. Vull dir, l'ecotaxa, per això, hauria d'anar a reparar el mal que mos fa el monocultiu turístic, que precisament el que fa és fer insostenible la nostra comunitat. No tenim aigua per tanta de gent com ve, no tenim energia per tanta gent com ve, no tenim aliments per tanta gent com ve, i és un cercle que cada vegada se fa més insostenible. Llavors, l'ecotassa hauria d'anar cap a reparar aquests mals. I, evidentment, no hi va. Vull dir, estem abocats a dependre cada vegada més de recursos econòmics del turisme per poder comprar el que no tenim. Vull dir, per posar desaladores, per posar... és a dir, medis per poder viure, necessitant que ens venguin els recursos del turisme per fer-nos de cada vegada més insostenibles. I la sostenibilitat, per això, ens hauria de dur a pensar una miqueta què vol dir sostenibilitat. Quan hi va haver la pandèmia, que s'aturen els avions i s'aturen els barcos, això era sostenible? No. Que mos feia falta? Doncs mos feia falta que viures. Vull dir, i això és el que hem de tenir en compte. Vull dir, no podem xerrar de sostenibilitat si no tenim els ulls posats en la sobirania alimentària. I clar, i aquí, després de la sobirania alimentària, que per això és clau i és estratègic, tenir un mínim de capacitat de sostenibilitat alimentària, és temerari, és molt perillós no tenir aquests mínims de seguretat. Aquests dies he parlat amb pagesos, hi ha representants del món de la pagesia, i clar, realment ens trobàvem en una situació esperpèntica a Mallorca, i és que la producció local no és tinguda en compte pels hotelers. El sector hoteler té l'obligació de consumir un 3%, que fa rialles, un 3% de lo que en consumeixen ha de ser producte local, no? Però clar, fins i tot els propis pagesos diuen sí, els hotelers un 3%, però i les administracions que tenen escoles, escoletes, centres de dia, hospitals, etc. Tot això tampoc consumeix producte local, importen producte de fora
quan el producte d'aquí és més barat, evidentment, en termes d'emissions de CO2, però també és de millor qualitat, perquè que hi ha de millor qualitat que un producte fresc acabat de collir, no? Per tant, Margalida, a tot això que tu dius, hem d'afegir això que ara comentava en Guillem i el que jo ara t'he comentat dels pagesos, no? Bé, està clar que, a més, està molt lligat pensant en la coralla seva i la coralla que t'he dit. És a dir, anem a veure, el problema que té l'administració pública és que un que sap una mica de com funciona i es posen sempre el més barat, és a dir, quan tu fas un contracte, se prioritza qui te planteja, dins l'empresa, sigui pel tema que sigui, el més barat, no? Llavors, clar, aquí hi ha un problema, s'hauria de canviar aquest tipus de lo que són aquests criteris, perquè de vegades te duen això, precisament comprar coses a llocs llunyans, etc., perquè te surten més barats. I amb això pots ser exemple de les taronges. No sé si vos recordeu, fa un any a Manco va sortir que en els menjadors escolars i a més hi anaven sobretot taronges de València, que ja encara està a prop, diríem València, però podria estar soltecat damunt, en lloc de les taronges de Sóller i les taronges d'aquí. I que tot aquest criteri, totes aquestes qüestions són qüestions que se'n parlen poc i se n'haurien de parlar més, precisament perquè l'administració hauria de ser un exemple d'un bon d'estimular i de realment dur endavant això, consum d'aquí, de fer més sostenible moltíssimes de coses que després no fa. I amb això crec que en certa manera és una qüestió també democràtica, no? I una de les qüestions que se'n parla cada dia també és de turisme sostenible. Efectivament. El turisme és sostenible? Bé, el turisme que ve aquí, a les Illes Balears, no és sostenible. Perquè la sostenibilitat, jo és que també, perdona, però no em vull allargar, però el concepte de sostenibilitat va sortir per Bruce Lance, una comissió, la ONU allà se va treure aquest concepte que era que s'havia de combinar el que era societat, economia i recursos naturals, quan se diu ecologia, que en realitat són recursos naturals. Per tant, que s'havia d'embrancar les tres qüestions, perquè si no, si nosaltres no pensam que la Terra, el planeta, té recursos finits, és a dir, no hi ha territori per sempre, no hi ha energia per sempre, és a dir, tot això té uns límits geofísics. Llavors, si no entenem tot això, el sistema que és de créixer més cada vegada, no diríem capitalista, però és que tenim nosaltres, i nosaltres amb aquest tipus de turisme que tenim aquí, és un consum que no deixa de créixer. Venir més avions, créixer més, tenir més turistes, etc. Clar, això no és sostenible, però no és sostenible perquè és una qüestió que no hi ha aquest entendre que per ser sostenible han de tenir i posar límits, i per tant, si no posar límits en aquesta massificació turística i també en el tipus de turisme, que és un concepte també important, no turisme ric, sinó un turisme d'una altra forma, si no fem aquest debat vertader, estem enganyant no la ciutadania, però estem enganyant a nosaltres mateixos, no? I per tant, estem a posta, jo crec que la sostenibilitat s'ha de dir què és exactament, perquè si no, pareix que tot és sostenible, que te venguin 30 milions de passatgers, com han vengut enguany pels aeroports de les Illes Balears. No és sostenible unes illes que tenim una limitació territorial, una limitació amb molt de recursos i també social, no només un tema de recursos, un tema social i és un tema també de no venir a fer negoci a qualsevol cosa deixant una quantitat després de conseqüències negatives de cara en el nostre territori tan fortes. Per tant, no és sostenible. Resumint, tancarem el programa, però amb dues intervencions. Te vull demanar, Margalida, Guillem plantejava aquesta idea de que la democràcia, l'estat, l'administració, hauria d'estar en el servei del benestar i dels interessos de la ciutadania. I això també se perverteix contínuament fins al punt que moltes vegades acabem veient estructures que allò que fan és que els ciutadans s'hagin d'adaptar a les administracions, no? Aleshores, aquest concepte de democràcia
versus o sigui, interès general versus interessos dels més rics, per dir-ho de qualque manera, que són els que, o dels més poderosos, si vols, que són els que acaben manipulant perquè el poder polític se posi en el servei dels seus interessos i no dels de la majoria. Bé, Jordi, que m'has dit tot. És a dir, en aquell moment la democràcia s'ha entès o s'entén, la nostra, la que tenim aquí, no? On hi ha només això d'anar a votar cada 4 anys i, per tant, tu votes un partits que teòricament te representen, no? Però la democràcia real, participativa, constant, continuada, on per una banda les persones, la ciutadania se sent ciutadà, se sent també que actua dins tot el que és aquesta feina social que tenim, i aquesta no existeix, o sigui, no existeix només en determinades qüestions i molt controlades, com tu has dit, realment pels poderosos que volen tenir a la gent fent el que només... En fi, no me molestis massa, no? Per tant, clar, està claríssim que nosaltres hem de plantejar aquesta democràcia més participativa i més real, perquè el que pot donar que realment l'administració estigui per benefici comú, per bé comú, no per benefici partidista, que no polític, que ara que és un concepte també molt important, avui estem de conceptes, molt important per un benefici partidista que en molts de casos són partits que només tenen la veu dels qui realment tenen el poder, diríem, econòmic, no? Però els importa poc tot el que és l'altre, no? Llavors, hem de demanar que hi hagi polítiques, perquè la política és un concepte que té, per jo, és el que feim cada dia, el que feim tots i el que anem fent. Per tant, el concepte polític és que realment l'administració estigui per bé comú de les persones i, evidentment, en tot el que se representa, economia, societat i el que hem dit abans. I en Ramis, tanques tu? Tant jo. Bé, doncs jo el que volia era treure un exemple de lo que és la perversió de la burocràcia de l'Estat i de la justícia i de lo que li diuen seguretat jurídica, entesa com a garantia del negoci, la seguretat jurídica. Me refereix a una central industrial fotovoltaica feta en rústic per autoconsum d'estrena. Aquesta central industrial hauria d'aportar en el servei ferroviari una tercera part del seu consum energètic. Que això, traduït en dobbers, a la seva memòria, parlen d'1.200.000 euros a l'any. Aquesta central fotovoltaica està acabada des de setembre de 2023. Fa un any i mig que està acabada. Fa un any i mig que podria aportar energia en el servei ferroviari. I fa un any i mig que podria estudiar tonelades de CO2 que s'emeten a l'atmosfera i estudiar aquest dobbers que ens costa aquesta energia als ciutadans, 1.200.000 euros. I per què no s'ha posat en marxa? Per què una central fotovoltaica que està acabada no aboca energia a la xarxa? Ho saps, respondre. Per la perversió del sistema. Hi ha 20 passes a haver de seguir perquè aquesta central nuclear, aquesta central fotovoltaica pugui aportar energia. 20 passes. Al cap d'un any i mig estem a la passa número 16. Què passa? Bueno, doncs passa que quan volem fer una cosa ben feta, no te demanen que aportis tota la documentació de cop. Com en altres casos sí que se fa. Quan xerram d'un bé comú, de l'interès general, d'una cosa que ens interessa a tots, però perjudica a qualcú poderós, doncs diuen, no, ara has de dur tota aquesta documentació aquí. La burocràcia i quan ho has fet, servei dels poderosos. Correcte. I quan ho has fet, ara tota aquesta documentació que ja has entregat, l'has d'entregar aquí de sa amb això altre. I quan ho has aconseguit, tot té els seus terminis de mesos, ara ho has de dur allà de sa, amb tota aquesta altra documentació i tal.
I així ens trobam que fa un any i mig, allà on, per culpa de red elèctrica, per culpa de l'instal·ladora Sant Pol, que ha fet l'instal·lació, per culpa d'Endesa, que no vol deixar de cobrar el seu peatge, el seu negoci, per culpa de l'estat espanyol, la ciutadania no poden disfrutar d'aquesta aportació d'energia neta a la xarxa elèctrica. I aquesta és la perversió que jo vull posar al dia. Tanca el cercle. Margalida, un apunt final. Un apunt final, no. I en canvi, grans centrals fotovoltaiques que posaran milers de plaques solars en el sòl rústic, se tramiten per una llei que se diu Llei de Projectes Industrials Estratègics, que elimina una part importantíssima de tota aquesta tramitació i que, a més, fins i tot, malgrat un ajuntament o qualsevol altre hagi fet un informe més favorable, és igual, i se faran en un termini bastant curt de temps sense cap problema. Llavors, perquè vegem una instal·lació d'autoconsum que millora la ciutadania, que millora, que està en manco, que és un estalvi, que és una millora, mira quin procés té, i en canvi altres coses que són senzillament un negoci que hi ha darrere aquesta empresa que farà això i que ens tindrà una repercussió damunt el sòl rústic, etc. I doncs se fa molt més fàcil. I doncs fins aquí hem arribat. Moltíssimes gràcies, Margalida, moltíssimes gràcies, Guillem, moltíssimes gràcies a la nostra audiència per haver arribat fins aquí, però ja sabeu que podeu continuar trascant per vida.cat i trobareu encara més continguts més interessants. Moltíssimes gràcies, bon dia.